Precisament, amb motiu d'aquesta nit que es parla molt del Frederic Roda, és gràcies a ell que jo vaig poder fer Perisang, perquè no ho sabia, ni sabia com anava, i al final un dia li vaig preguntar a la Dolors, dient-li que jo feia molt poc que havia vingut a viure a Sant Cugat, i aleshores li vaig dir, com és, Dolors, que tu no em coneixies, no m'havies vist mai actuar, com és que m'has donat aquest paper tan important que és l'Abat Viure? Diu, no et coneixia gaire, però havia parlat amb Frederic Roda. I el Frederic Roda em va dir que valia la pena que tu eres capaç de fer-lo. Aleshores, precisament per això, i en una nit com aquesta, el Frederic Roda ha sigut per mi l'amic entranyable, el gran pensador que ho he sigut gairebé, jo avui vull dir-ho, gairebé tot el que sé, tot el que he après en el món de l'art, en el món de la cultura i sobretot en l'art del teatre que ell m'ha ensenyat i em va ajudar a estimar-lo, és gràcies al Frederic Roda. Per tant, gràcies, Frederic.